Auca, d'Enric Valor. Textos i direcció del projecte Auques per a l'escola, Francesc Gisbert. Il·lustracions, Rosana Crespo. Recordem Enric Valor, escriptor fill de Castalla, lingüista i narrador que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor. O conten cròniques ben certes que entre el riu Verd i Quatre Serres, al carrer Major de Castalla, naix un xiquet que no parava. Va ser Enric Valor i Vives. D'això, tu, ben segur estigues. Sàvia a qui molts llegiran, recordaran i estimaran. Sa mare als 2 fills llegia i molt bé els germans instruïa. Abans de dormir, una història, la veu dolça en la memòria. Son pare Enric els ensenya que la lletra amb estima entra. Pels masos i el camp passejant, terra i llengua van estimant. Les rondalles va enriquir, les paraules va fer lluir, li agradava la natura i també la literatura. La vinya es va arruïnar i molt pobres es van tornar. Amb carro cap a ell la van fer per treballar de sabaters. A la camp marxen es Valor quan tornen a ser uns senyors. En El Tío Cook, la revista, en valencià escriu l'artista. Estimava el valencià i en gramàtica el posà, i amb els llibres que escrivia, molta gent la llengua aprenia. Quan la guerra va esclatar, tothom es va mobilitzar i els germans Valor se'n van a lluitar i fer el soldat. Quan la guerra arriba a la fi, el valencià es prohibí. La censura com evitar, pretén escriure i publicar. El bon amic Sanchis Guarner, per fer-li el camí planer, li diu: «Ves i escriu rondalles, amanta que n'has escoltades». Ja ve abella caminant, el seu príncep sempre buscant. Trau el cap la mare dels vents, cantant ball bo de cigronet. Parla el dimoni fumador, plora el xiquet del llevador. Somiar fa menuts i grans, amb els contes valencians. I va conèixer la presó, no li van donar el perdó. Ell continua molestant, escrivint i investigant. Les 3 novel·les de Cassana, cursos per aprendre amb gana la llengua dels valencians, el fan més gran que un gegant. Gràcies a Enric Valor, continua el batec del cor. El valencià torna a escola, amb la veu del seu poble vola. Molts anys i llibres van passant. Rep homenatges importants, escoles, places i carrers durant el seu nom. Quins plaers! Ara, la casa on habitar, en museu es convertirà. Tots Castalla visitaran i una cançó cantaran. Recordem Enric Valor, escriptor fill de Castalla, lingüista i narrador que va fer de la rondalla en seu més valors tesors.